Molt bé. Et felicito, fill. Et felicito, fill, perquè no s'ha notat gens l'empalme de les dues sintonies. Eren la mateixa cançó. Escolti, senyor, No, de veritat, que sembla que una vingui després de l'altra. O sigui, una continuació, una evolució musical. estamos locos todos, sí. Sí, Una sí, mica senyor. sí. Per això fem l'arqueologia folclòrica, descobrint tot allò que se'ns ha passat per alt en 2.000 anys d'història. Anem per feina, el Cau del Diable. Som-hi! Sabeu on és el Cau del Diable? No és un restaurant, això? No. És De torrades, el d'aquell. confons amb el Harrison Ford. El Cau del Diable està en un forat entre el Castell de Barberà i Ripollet, a la vora de Can Grasses. A la plaça de l'Ajuntament. Està clar, us faig un mapa. No, està claríssim. I a més, ara està tancat, és només una roca. És un forat, per això? No, ja és una roca. Ah, és una roca. Però per què està tancat? Per què? Si es diu el Cau del Diable, per què és una pedra? Com pot ser? Mireu, un dia el dimoni va agafar forma de conill. Sí. Comença així la història, Comença bé, I va presentar-se davant d'uns caçadors. Els caçadors què van fer en veure el conill? Doncs van deixar anar la fura. Es veu que no portaven escopetes, eren caçadors sostenibles. Però que feien karate. I una mica imbècils, també. Sí, perquè esclar, quins caçadors són aquests? Pues amb la fura. Los pares. Los pares van deixant anar la fura. Deixen anar la fura va a 500 per hora i ells comencen a córrer darrere la fura que persegueix el conill. El conill, que és el dimoni, recordem-ho, es fot al forat, la fura es fot tot darrere i un dels caçadors fa el que faria qualsevol persona amb 2 dits de seny, ficar el cap a dins del Cau del Diable. Molt ben fet. Et felicito, fill. Fill, de veritat, que portes la cacera de primera. El tio se li encalla el cap i l'altre caçador fa el que faríem tots nosaltres, estirar-lo pels peus. És el que hauria fet, suposo, en Jordi Ventura, que està aquí. Ja està aquí. Has d'ajudar el teu amic a sortir d'aquell forat. Estirar fort, sí. Aguanta la respiració, que el cap se't fa petit, estira, no pot. No puedo, crida un altre caçador i estira entre els dos. Però, noi, sembla que l'home està enganxat a causa d'un encanteri. Total, que es presenten els tios més forts del poble i el mossèn. Es posen a estirar, li tira aigua beneïda al coll, esperen a estirar i finalment sí, li arrenquen el cap. Aigua beneïda. Aigua beneïda que serveix en aquest cas com vaselina, una mica. Sí, o 3 en 1, no? Va bé. En aquell cas no va servir perquè l'home se li va quedar el cap a dins. No. Mort. Sí, horrorós. Ostres. Horrorós, noi. O sigui, no va sortir per efecte de l'aigua beneïda. No. Va morir i aquest caçador ha passat a la història com un dels tios més imbècils del folklore català. Al cap de poc, després d'haver fet aquesta malesa, el dimoni surt a fer un vol, aquell cop ja vestit de dimoni, és a dir, americana i potes de cabra, i es troba a un home jugant al grinyol. Què és el grinyol? No sé, però hauríem de quedar per jugar-hi. Doncs sí senyor, perquè es pot jugar sol. És el cas. En fi, no sabem què és el grinyol. El cas és que el dimoni s'acosta al paio i li diu... Gregorio? Li va dir Gregorio? Primer li va dir Gregorio. I en veure que no responia, li diu, puc jugar? Atenció, el dimoni com és, És inescrutable, els camins del dimoni, Sí. L'home gira, i atenció, dramatic look, aquí, pam, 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 és en Ramonet d'Altafulla. No pot ser. Que miedo. No pot ser. Tercera aparició de Ramonet d'Altafulla. I aquesta després de mort. Però un moment, Ramonet d'Altafulla és ja una franquícia, no? Funciona com a franquícia. Jo La crec gent que es sí. va agafant l'identitat. És el 007 de Catalunya. Sí. Ramonet d'Altafulla. En Ramonet d'Altafulla. Quan algú era molt poderós al folklore, Ramonet d'Altafulla. Ja està. Total, que comencen a jugar al grinyol. I tinc unes ganes de saber com es juga el grinyol. Jo també. Ja trucarà algú per dir-ho. Si no, truquem el Ramon Solsona. Molt bé. Total, que el Ramonet Que no té guanya. feina, no? No fa cap secció. Le dejo el recado. Deixa-li. Molt bé. Total, que en Ramonet guanya, està apallissant el dimoni. I el dimoni de cop li diu, ens hi juguem pasta o què? Perquè jugar així per passar l'estona, aviam. Va totes, aquest. Sí. I el dimoni posa una moneda d'or. En Ramonet què passa? Que no porta suelto i li diu que ell s'aposta l'ànima. Molt intel·ligent per part seva. Et felicito, fill. Total, que la perd a la primera mà de grinyol. Segueixen jugant, en Ramonet es va apostant cos, la dona a la casa, i en Ramonet veu que el dimoni li fa trampa. I, molt savi ell, en Ramonet diu, va, una altra partida. I quan el dimoni es despista, en Ramonet treu un garrot de sota la taula i la pallissa. Que això també és de franquícia de Ramonet d'Altafulla, és un pre de marca, això. Ja ha estomacat unes bruixes, la setmana passada no sé qui li va tocar el rebre. La seva dona, un moro, en fi, de tot. Ha pallissat tothom. Total, que el dimoni es fot a córrer, es fica dins el cau i el tanca perquè en Ramonet no el tundi a hòsties. Per això, el Cau del Diable és simplement una roca de merda.